La xarxa de facilitació digital de Vic és un projecte comunitari que el seu objectiu principal és la inclusió digital a partir de processos d'acompanyament entre la ciutadania. El 2021 a la ciutat de Vic, l'Ajuntament de Vic lidera el projecte Osona Lab City en què diferents agents del territori ens comencem a enxarxar per temes digitals. I una de les accions que fa és la xarxa de facilitació digital. I som diferents agents que ens comencem a debatre i a parlar i a treballar conjuntament sobre com contribuir a reduir la bretxa digital a la ciutat. Al final no deixa de ser una xarxa de suport on l'objectiu és reduir la bretxa digital a la ciutat. I és com quan parlem de bretxa digital sempre ens imaginem com la gent gran i l'ús dels dispositius mòbils, però com la bretxa digital l'entenem molt més àmpliament i de fet la detecció de necessitats de la pròpia xarxa parteix del CAP amb l'ús de l'aplicatiu de la meva salut, etc. I com que amb tota aquesta part de tràmits va més enllà d'una generació concreta i s'extén inclús fins entre la gent jove, que a vegades fer-se l'IDCAT és tot un renou i un embolic i no hi ha punts físics ara mateix on resoldre-ho. I sí que veiem com aquesta necessitat d'intentar generar aquest espai d'aprenentatge compartit. Al final l'impacte que busquem és intentar generar una ciutat més cohesionada, al final que les pròpies veïnes siguin capaces d'autoorganitzar-se i de donar resposta a necessitats bàsiques de la població, com en aquest cas és l'accés a certs tràmits o a certs coneixements tecnològics. I això, i al final l'objectiu és aquest. Sí que veiem que en depèn d'on es fa el punt i de la dinàmica que tingui el propi espai, aconseguim més fàcilment generar aquesta dinàmica de suport mutu i d'autoorganització que en altres espais potser on no hi ha aquesta dinàmica ja de base. L'impacte de la feina que fa la universitat diria que són a dos nivells. Una, formem a persones voluntàries, per tant enriquim la capacitat, competència formativa de la ciutadania i això d'altra banda té un impacte en com és l'acompanyament a aquesta ciutadania, perquè són voluntaris i voluntàries una mica més formats per acompanyar a persones.